Durant la pandèmia, parlo del meu confinament, ja fora del treball, que vaig estar treballant i visquent de primera línia. El confinament, la majoria de persones l'han viscut com algú negatiu. A mi no m'ha anat malament, de fet, m'ha servit personalment com una mica d'un desenvolupament individual, de deixar de banda tot el que tinc, centrar-me en mi mateix, després, tret de que vagi a treballar o no, era l'única preocupació que tenia. Una lliçó que he après durant aquest temps, i no només a nivell personal, sinó a nivell que jo sóc conscient de que ha canviat el món positivament, i és que ho destaco molt. La higiene, això ha servit positivament per conscienciar a la majoria de persones en que la higiene de mans és que és una tonteria, és un fet de 40 segons que tarda, menys, que canvia i salva vides. El que va passar amb la pandèmia és que va ser tot tan ràpid. Va moure un virus, és curiós, és anecdòtic, que un microorganisme que no podem veure ni amb els ulls hagi pogut canviar tant tot el món. És un sentiment com, uau, què està passant? O sigui, no acabava de ser conscient fins que ben bé va acabar el confinament del que estava passant. Quan van començar les fases de la desescalada, tot plegat semblava una història, un somni.